Cianotípia. Anem a aprendre com es realitza una cianotípia detallant les seues característiques i els passos necessaris per realitzar aquesta pràctica amb un enfocament pictòric. Per aconseguir els nostres objectius, recorrerem aquest itinerari. La cianotípia és un procés fotoquímic que forma en un suport una imatge fotogràfica monocroma utilitzant sals de ferro. Del seu nom compost, la primera part deriva etimològicament del químic que li dona el seu color característic, ferrocianur fèrric, també conegut com a blau de Prússia. Pel que fa a la segona part, el sufix típia etimològicament procedeix del grec typos, que implica reproduir elements. Va ser inventada al segle XIX pel britànic Sir John Herschel, mentre investigava algun mètode ràpid i precís per reproduir plans i dibuixos tècnics, aconseguint un procés que origina una imatge gràcies a la fotosensibilitat de dos químics mesclats sobre un suport. Un dels referents més importants en la història d'aquest procediment és el primer llibre il·lustrat amb fotografies realitzat per la botànica Anna Atkins el 1843 per documentar les seues plantes, fotografies d'algues britàniques, impressions de cianotípia. Per la seva senzillesa tècnica, idoneïtat experimental i resultat estètic, és freqüentment utilitzat pels artistes. I en ple segle XXI continua sent un recurs fèrtil i accessible en l'art, fonamentalment gràcies a la democratització de les tecnologies informàtiques, que s'ofereixen com a alternativa en l'elaboració de negatius digitals. Per realitzar aquesta cianotípia necessitarem un suport verge, porós i magre, els dos reactius, que es dissolen amb aigua destil·lada, impressió digital sobre acetat, realitzada en blanc i negre i, segons es preferisca, amb la imatge en positiu o negatiu. En lloc d'un acetat imprès, es poden usar elements que actuen de pantalla davant la llum. Les eines que usarem són comptagotes, xeringa o un altre tipus de mesurador, recipient i pinzell per a la mescla dels químics, vidres amb pinces o preselles, llum ultraviolada, solar o artificial, aigua per revelar i pinces per estendre. Durant la preparació de l'emulsió, per precaució, emprarem uns guants i ulleres de protecció. A continuació, veurem la seqüència d'operacions en realitzar la nostra cianotípia. En absència de llum ultraviolada, realitzarem dues dissolucions aquoses independents, que després ajuntarem a parts iguals. La primera dissolució amb 50 grams de citrat fèrric amoniacal per cada 200 centímetres cúbics d'aigua destil·lada. I la segona dissolució amb 20 grams de ferricianur potàssic per cada 200 centímetres cúbics d'aigua destil·lada. En un recipient prepararem amb la brotxa, prenent amb comptagotes independents parts iguals de cadascuna de les dissolucions, una mescla homogènia que vam estendre en els suports fins a cobrir-los totalment. Una vegada aplicada, els suports s'han d'assecar i guardar fins a la seva utilització protegits de la llum del sol, per evitar que s'enfosquisquen. Col·loquem un acetat damunt de cadascun dels papers preparats i per a una imatge ben definida el subjectem amb fermesa dins d'un marc amb el vidre el més net possible utilitzant per això unes pinces o preselles. No
Nosaltres vam utilitzar la llum solar, portant els marcs i exposant-los a l'exterior, tot i que amb aquest sistema calcular el temps és menys exacte que amb una làmpada de llum ultraviolada. Ens preparem en una cubeta l'aigua amb la qual després farem el revelatge. I exposarem els suports a la llum durant un temps que pot variar aproximadament entre 15 i 20 minuts en funció de l'estació i l'hora del dia. Observarem com el fons groc va transformant-se en un gris. Traiem del marc els suports i els esbadim perquè es revelin les cianotípies tractant d'expulsar tots els químics amb insistència. Pot ser necessari canviar l'aigua o donar diversos eixugues. Si volem intensificar el color blau, hi afegim durant el rentat una petita quantitat de vinagre o d'aigua oxigenada. Traiem de l'aigua els cianotípies i les tendim a assecar amb unes pinces. Aquests són els resultats que hem obtingut. A la cianotípia és convenient usar una impressió nítida, no pixelada ni borrosa, en blanc i negre. Si ens interessa mantenir el positiu, la imatge impresa ha d'estar en negatiu i al contrari. Una vegada seca, sempre que el paper tinga prou gramatge, es pot pintar sobre ella experimentant amb diferents tècniques segons la seva composició i grau d'absorció. Hem après a fer una impressió en un suport mitjançant el procediment de cianotípia, aportant una nova opció al teu patrimoni formatiu. Per tant, aquest recurs augmentarà la teua capacitat professional i la teua llibertat creativa.